Són imatges de l'incendi que ha cremat aquest matí mitja hectàrea de rostolls a Camp Bogunyà, al nord de Terrassa. 5 dotacions dels bombers s'hi han desplaçat cap a les 12 del migdia. Com poden veure, les flames han causat força fumera. Tot i així, l'incendi s'ha controlat immediatament, no ha afectat cap nucli habitat i no ha provocat danys materials. Hola, molt bona tarda. Avui, dimecres 3 de juliol, comencem parlant d'aquest incendi, però també hi ha altres titulars que avancem tot seguit. El Consell Català del Moviment Europeu atorga a Terrassa un diploma en reconeixement a la vocació europeista i la tasca de difusió de les polítiques europees, el primer que s'atorga a un ajuntament. El Terrassa ha fet oficial una nova incorporació per a la temporada vinent. Es tracta del nigerià Matthew Origoya Edile, que aquest passat cap de setmana ha aconseguit l'ascens amb l'Olot a la segona divisió B. Un nombrós públic familiar ha gaudit a la plaça Vella de Cabaret de Circ, la proposta cultural de Tub d'Assaig. Un espectacle de malabars, acrobàcies i equilibristes amb música en directe, humor, fantasia i emocions. Es va fer públic ahir a la tarda en un comunicat, però la decisió es va prendre fa una setmana. Maria Galí deixa la direcció d'Aigües de Terrassa després de quasi 3 dècades al capdavant. Galí, però, continuarà lligat a la companyia com a president. Maria Galí deixarà l'1 de setembre la direcció general d'Aigües de Terrassa. Així ho va decidir la setmana passada el Consell d'Administració de la Societat, tot i que no s'ha fet públic fins ara. Galí, que ha estat al càrrec durant 28 anys, mantindrà la presidència de la companyia. Durant la seva etapa com a director general, Aigües de Terrassa ha aconseguit les concessions del servei domiciliari d'abastament d'aigua a Viladecavalls, Matadepera, Ullastrell i Rellinars. També ha obtingut diversos certificats de qualitat, com l'EMAS de gestió i auditoria mediambiental o el segell d'excel·lència europea 400+. En aquests 28 anys, la plantilla d'Aigües de Terrassa s'ha incrementat en un 25% i avui hi treballen 125 persones. Més encara, s'ha incrementat el nombre d'abonats, que s'ha doblat fins als 100.000 actuals. A banda de la presidència d'Aigües de Terrassa, Maria Galí també mantindrà la de la Fundació Privada Mina, creada fa 14 anys per contribuir a la responsabilitat social corporativa. Des del 2006, Maria Galí és president de la Cambra de Comerç, un mandat que acabarà l'any vinent. Un diploma del Consell Català ha reconegut la vocació europeista de Terrassa. El president del Consell Català, Joan Colom, ha participat aquest dimarts a la tarda en el curs d'estiu de la Unió Europea a la Biblioteca Central i ha lliurat aquest reconeixement al regidor de Relacions Internacionals, Juan Antonio Gallardo. El Consell Català del Moviment Europeu atorga a Terrassa un diploma en reconeixement a la vocació europeista i la tasca de difusió de les polítiques europees que fa l'Ajuntament de la ciutat. El president del Consell Català, Joan Colom, que aquest dimarts a la tarda ha participat en el curs d'estiu de la Unió Europea a la Biblioteca Central, ha fet entrega del reconeixement al regidor de Relacions Internacionals. Aquest és el segon diploma del Consell i el primer que s'atorga a un ajuntament. El Consell Català busca el recolzament dels ens municipals, que són els que estan més a prop dels ciutadans i els que poden, en definitiva, infondre l'esperit europeu en la ciutadania, un any com aquest, l'any del ciutadà, l'any europeu del ciutadà, i per això ens ha semblat, d'alguna manera, exemplar allò, o exemplaritzant el poder-lo donar a l'Ajuntament de Terrassa. Penso que és un premi a la ciutat, a les polítiques que fa l'Ajuntament, i m'agradaria dir-ho al servei, representant per dues persones només, el Joan Xicón i l'Anna Farràs, vull fer esment d'ells, que mantenen des fa temps aquesta flama i aquesta feina tan ben feta. Però és un reconeixement a tots els ciutadans de Terrassa que estan interessats en Europa, que finalment penso és la solució per tots, encara que ens costi arribar a aquestes solucions, però és la solució. Un centenar de persones participen en les 4 sessions de la 8a edició del curs d'estiu de la Unió Europea, que va arrencar dimarts passat per analitzar l'actual situació europea a partir de les reflexions dels experts. Pel pròxim dia 8 es tractarà la política energètica de la Unió Europea, primer pas d'una nova revolució industrial, a càrrec de Ferran Tarradellas, director de la Comissió Europea a Barcelona. El 16 de juliol es clourà el curs amb la xerrada a càrrec del periodista de TV3, Carles Prats, que tractarà de la crisi institucional a la crisi econòmica i reptes de futur.
Marxem ara cap a Can Boada, un barri amb una orografia irregular i amb molts desnivells. Aquests dies l'Ajuntament ha començat les obres per perllongar la rampa del Talús de la Pineda, amb l'objectiu de fer més accessible el casal de gent gran. L'Ajuntament de Terrassa ha iniciat aquesta setmana les obres de perllongament de la rampa del Talús de la Pineda, al barri de Can Boada. Amb aquesta actuació es vol millorar l'accessibilitat al barri, especialment al casal de gent gran ubicat al carrer del Príncep de Viana. La intervenció consisteix a construir una nova rampa de 20 metres de llarg que enllaci el carrer del Teide amb una de les rampes ja existents al Talús de la Pineda. La rampa es farà amb formigó armat sobre una base de graves després de fer els necessaris moviments de terres. Tindrà una amplada útil d'1,40 metres. També es farà una cuneta per a recollir les aigües pluvials i que aquestes no creuin la rampa, i es dotarà d'enllumenat al conjunt. Finalment, es reperfilaran els talussos per donar un perfil uniforme i una imatge unitària al conjunt. L'Ajuntament va fer un itinerari adaptat del Talús de la Pineda el 2010 amb l'objectiu de millorar l'accessibilitat al casal de la gent gran de Can Boada, un barri caracteritzat per una orografia irregular amb grans diferències de cota entre carrers. Així, el conjunt de rampes millora la connexió entre els carrers interiors de Can Boada amb la Ronda de Ponent i des d'aquí a d'altres zones de la ciutat. L'obra s'ha adjudicat per 8.500 euros a l'empresa Infraestructures, Obres i Serveis i té una durada prevista de 2 setmanes. I a Sabadell, el vídeo casolà Compra en Sabadell continua generant polèmica. En tan sols 4 dies ha rebut 270.000 visites al YouTube. L'Ajuntament es desmarca i assegura que estava assabentat i va donar els permisos per gravar, però que la idea no va sorgir des del consistori. Si quieres realizar algunas compras. 270.000 visites en 4 dies. És la prova de l'èxit que ha tingut a internet el vídeo Compra en Sabadell penjat a YouTube. Es tracta d'un videoclip amb la música del ja cèlebre Gangnam Style, però amb una lletra en castellà que té la pretensió d'atraure clients als comerços de la ciutat. El clip està molt ben elaborat a nivell tècnic i visual, però gravat amb una veu de qualitat dubtosa. Es tracta d'una iniciativa d'un grup de comerciants de Can Oriac a nivell particular, sense cap associació al darrere. La lletra és d'una perruquera del barri de Torreguitard i el cantant, un client seu. La coreografia va a càrrec d'una comparsa de carnaval de la Plana del Pintor. La polèmica ha arribat pel paper que podria haver tingut l'Ajuntament en aquesta iniciativa. El govern municipal desmenteix la seva implicació i assegura que només ha donat el permís per enregistrar imatges en instal·lacions municipals com la bassa de Sant Oleguer i en exteriors com la plaça de Sant Roc, Fira de Sabadell, l'aeroport, la Torre de l'Aigua o el Parc Empresarial de Sant Pau del Riu Sec. L'Associació Comerç Sabadell Centre, en canvi, dubta que l'Ajuntament no hi tingui res a veure. L'entitat creu que la promoció del comerç s'hauria de consensuar entre tots els agents implicats i lamenta que el vídeo no projecta la imatge de qualitat que seria desitjable. Comerç Sabadell! Més de 40 professors de cicles formatius de comerç i màrqueting d'instituts de tota Catalunya han participat aquest dimarts en un seminari a l'Escola Superior de Comerç i Distribució. Durant tot el matí, l'Escodi ha ofert la possibilitat de mantenir un contacte amb la realitat del comerç, els professors d'instituts d'ensenyament que formen els futurs treballadors del sector. En el curs hi ha participat el responsable de recursos humans de Fotoprix, Esteban Llobero, i el de Relacions Institucionals de Mercadona a Catalunya, Bernat Morales. Per la seva banda, dos professors dels instituts, Lluís Acura, de Barcelona, i del Guillem Catà, de Manresa, han presentat la seva proposta de màrqueting digital aplicat a l'aula. WordPress, on pots tenir donat d'alta i anar pel departament, i llavors el que crees aquí és un espai d'inació, concretament, gestionar-ho. I també aquest dimarts el regidor de la Societat del Coneixement i Universitats, Juan Antonio Gallardo, ha visitat al matí els alumnes de l'aula d'automatització i robòtica que impulsa l'Escola d'Enginyeria de Terrassa. Aquesta 7a edició s'adreça als alumnes de batxillerat tecnològic i als que estan cursant cicles formatius de grau superior. El Departament d'Enginyeria Electrònica de l'Escola i el Servei d'Universitat i Societat del Coneixement organitzen aquesta activitat amb l'objectiu de despertar vocacions entre els joves.
Obrim els esports amb el darrer jugador que ha fitxat al Terrassa. Es tracta del nigerià Edile, un lateral esquerre que substituirà Javi Martínez, jugador que no ha arribat a un acord econòmic amb el club. Edile ha participat en els dos ascensos de l'Olot i jugarà amb el Terrassa durant una temporada. El Terrassa ha fet oficial la 12a incorporació per la temporada 2013-2014. Es tracta del nigerià Matthew Origoi Edile, lateral esquerre de 22 anys, que aquest passat cap de setmana ha aconseguit l'ascens amb l'Olot a la segona divisió B. El nou reforç pel conjunt de Miqui Carrillo va participar fins i tot en la golejada davant l'Arandina, aconseguint el cinquè gol dels de la Garrotxa. Edile, que s'ha compromès per una temporada, ve a cobrir la baixa que deixa Javi González en el lateral, ja que no s'ha arribat a un acord econòmic amb el jugador. El nigerià ha estat peça clau en els dos ascensos aconseguits per l'Olot, primer a tercera i després a la segona divisió B. Amb la contractació d'Edile, el tècnic del Terrassa compta amb 19 fitxes per iniciar la pretemporada el proper dimecres 24 de juliol. Tot i això, no es descarta una nova incorporació abans de l'inici dels entrenaments. El primer amistós del conjunt agarenc arribarà el 31 de juliol a l'Olímpic contra el juvenil del Sant Andreu. El 4 d'agost, els de Carrillo viatjaran a Vilanova, mentre que el dia 7 rebran un altre equip de la primera catalana, l'Avià. El primer partit oficial del Terrassa serà l'11 d'agost contra el Rubí a la Copa Catalunya. La pretemporada finalitzarà amb l'amistós davant el Júpiter el dia 15 i el trofeu Ciutat de Terrassa el dia 21 contra un rival encara per determinar, en el que serà la presentació oficial davant l'afició. Serà pocs dies abans de començar la nova temporada tercera el diumenge 25. Parlem ara de bàsquet. Els tres equips agarencs també estan reforçant les seves plantilles de cara a la temporada vinent. Una temporada on tots tres, Natació Terrassa, Esfèric i Sant Pere, tornaran a jugar junts a la mateixa categoria, a la Copa Catalunya. Ara està per veure si ho faran al mateix grup. Club Natació Terrassa i Esfèric acompanyaran el Sant Pere a la Copa Catalunya, la màxima categoria del bàsquet català, la pròxima temporada. Els ascensos del Natació i dels de la Sagrada Família s'han donat a conèixer aquest dissabte durant la celebració de l'Assemblea de la Federació Catalana a Barcelona. El conjunt de Vicente Gómez i de Manel Blanco, que havien quedat en novena i en desena posició a les fases d'ascens, ocuparan dues de les tres places vacants que han deixat Montgat, Quart i Pardinyes, que han pujat a la Lliga EVA. L'altra plaça és pel Sant Narcís. Sant Pere, Natació i Esfèric tornaran a militar en la mateixa categoria, però falta saber si estaran enquadrats en el mateix grup. Amb la incògnita de la composició dels dos grups de Copa i del calendari, els tres equips de la ciutat continuen reforçant les seves plantilles. El Sant Pere ja compta amb 10 jugadors, després dels fitxatges del base Eloi Pérez i de l'aler Javi Sánchez, procedents del Sant Cugat i del Barberà de Copa Catalunya. El tècnic Xavi Camacho, però, vol reforçar el joc interior abans que comenci la temporada. Per la seva banda, el Natació ha tancat la plantilla amb la incorporació de l'ala pivot agarenc Jaume Sant Andreu, que aquest any ha jugat al Castellbisbal de Copa, l'ascens del sènior B dels pivots Xavi Góngora i Ricard Sociats i la continuïtat de Miquel Fernández, que havia estat descartat en un primer moment. L'Esfèric ha fet oficial les baixes de Jordi Vilavella i Pau Canals i la contractació de l'ala pivot Marc Aymeric, del pivot Ramon Graells i de l'escorta Edgar Villar, tots tres procedents del Natació. I un altre equip que comença a perfilar la plantilla per a la propera temporada és el Futbol Sala Bonaire, que un any més jugarà a la tercera divisió nacional. I la primera gran novetat arriba a la banqueta. Alberto Rodríguez no dirigirà el conjunt agarenc. Després de 5 temporades al front del primer equip, amb la consecució de 2 títols de Lliga i 2 ascensos de categoria, Rodri deixa la seva tasca com a entrenador per formar part de l'organigrama de la direcció esportiva del Bonaire. El seu substitut a la banqueta serà un home de la casa, Oriol Puigdomènech, ajudant de Rodri aquesta temporada i coordinador de les categories inferiors del club. En els propers dies el Bonaire anirà confeccionant la plantilla. De moment, però, el club ja ha comunicat l'ascens al primer equip del porter del juvenil Miquel Carles i la baixa del seu capità David Miró, que penja les botes. I en waterpolo, el Club Natació Terrassa ha fet oficial el seu segon fitxatge per al seu primer equip. Es tracta de l'exjugador del Club Natació Sabadell, Òscar Carrillo, que s'ha compromès per una temporada. Carrillo, de 21 anys, ha desenvolupat tota la seva carrera professional al Sabadell, equip amb qui ha guanyat una Copa del Rei i una Supercopa d'Espanya.
Aquesta darrera incorporació és un autèntic reforç per a l'atac agarenc, ja que Carrillo ha estat el tercer màxim golejador la temporada passada, mentre que la del 2011-2012 va ser el segon millor anotador. El sabadellenc, que acompanyarà Iñaki Aguilar a les files de natació, ha estat internacional en totes les categories. En el seu palmarès compta amb dues medalles de plata amb la selecció espanyola júnior. I parlem ara d'hoquei perquè la selecció espanyola femenina ha acabat última en la tercera ronda de la World League, que ha finalitzat aquest diumenge a Londres. El combinat d'Adrian Locke, amb 5 jugadores agarenques a les seves files, ha perdut aquest dissabte per 3-1 contra els Estats Units, deixant Espanya sense opció de lluitar pel cinquè lloc. Diumenge l'equip espanyol ha caigut 3-2 contra Sud-àfrica en el darrer partit de la competició. Amb aquesta última posició, Espanya es queda sense opcions de jugar al Mundial l'any vinent. L'última oportunitat passa per guanyar l'europeu d'aquest estiu, cosa que no ha succeït fins ara. I no deixem l'hoquei, però parlem del Campionat d'Espanya juvenil en categoria femenina, que s'ha disputat des de dijous fins diumenge a la Gara. I és que el títol s'ha quedat a casa. El conjunt del Pla del Bonaire s'ha proclamat campió d'Espanya després de derrotar a la final el San Pablo Valdeluz per 3-2. Així doncs, les ratllades agafen el testimoni de l'Atlètic, que ha estat l'encarregat de completar el podi. Les de Can Sales s'han emportat la medalla de bronze en superar el Club Deportiu Terrassa per 4-0. El Campionat d'Espanya masculí, que es disputava a Madrid, ha tingut també clar accent agarenc. L'Atlètic ha revalidat el títol en superar el Complutense per 4-2. Tercer ha quedat la Gara, que ha derrotat el Polo als shootouts en el partit que decidia la medalla de bronze. Valoració molt positiva és la que fan els responsables municipals del desenvolupament dels primers dies de la Festa Gran de la ciutat, destacant la gran participació en la majoria dels actes, sobretot en els concerts i en l'actuació castellera de diumenge, i que durant tot el cap de setmana els carrers de Terrassa s'han vist ben plens. La valoració global que en fem és molt positiva. Podem parlar de la festa major, de les festes majors de més participació de la història de la festa major democràtica a la nostra ciutat, no? I això és molt positiu perquè d'alguna manera vol dir que tot allò que es proposen les entitats, tot allò que ens proposem tots plegats, doncs té el seu resultat. I en aquest sentit estem molt satisfets. El que sí que destacaríem seria, doncs, que aquesta aportació nova que s'ha fet de la baixada d'Andròmines, que era una primera edició, doncs ha estat espectacular l'acollida que ha tingut tant per part del públic com dels participants. En aquest cas sí que destacaríem, abans de fer la valoració global d'aquest element afegit que s'ha fet a la festa, com un element creiem que pot quallar perfectament i incloure's perfectament a la Festa Major de Terrassa, perquè així ho va demostrar la ciutadania a l'hora d'acollir-la com els participants, i en aquest sentit cal felicitar la gent que ho ha fet possible. Ahir a la tarda el CIR va omplir la plaça Vella amb una proposta moderna amb música en directe i humor. L'associació terrassenca Tub d'Assaig 7.70 va seduir el nombrós públic amb arriscats equilibris, malabars i acrobàcies. La plaça Vella s'ha omplert aquest dimarts d'un nombrós públic familiar per veure Cabaret de Circ, una moderna proposta cultural de l'associació Tub d'Assaig 770, que per segon any presenta un renovat espectacle d'equilibristes, malabars i acrobàcies. Una arriscada proposta acompanyada de música en directe i farcida d'humor, fantasia i emocions. És un espectacle d'emocions on el que ells reben no és a través de la paraula, sinó a través del ball, a través de l'acrobàcia, a través del dinamisme. I per aquest espectacle que l'hem anomenat cinètic, justament és el que volem transmetre. Aquest non-stop, aquest continu de la vida, de l'estrès, de la calma, de tots aquests circuits de les emocions que et van portant al llarg del creixement de cada individu. El col·lectiu Tub d'Assaig ofereix un acurat espectacle de renovada estètica, però sense abandonar les arrels més tradicionals del món del circ.
Els llits elàstics, les cintes en suspensió o les coreografies més atrevides i originals han omplert el carrer de jocs i acrobàcies per un públic que ha donat el seu reconeixement incondicional. Tub d'Assaig és una associació sociocultural que neix al setembre del 2007 amb el retrobament de diversos artistes de circ provinents de diferents companyies i disciplines. Aquesta és la seva setena participació a la Festa Major i el segon any que ocupa l'espai que va deixar la mostra de teatre al carrer. I aquesta nit es posa el punt i final a la Festa Major amb el tradicional Castell de Focs i la cantada de veneres. La cita serà a 2:15 a la Cruïlla de l'Abat Mercet amb Josep Tarradellas. Per aquest motiu, el trànsit en aquestes avingudes quedarà tallat a partir de les 9. Després arribaran el rom cremat i la música a la plaça Lluís Companys. Són els preparatius de l'espectacle pirotècnic que, com marca la tradició, servirà per acomiadar un any més la Festa Major de Terrassa. El Castell de Focs començarà a 2:15 de la nit a la Cruïlla de les Avingudes d'Abat Mercet i de Josep Tarradellas. L'empresa encarregada dels focs d'artifici serà per quart any consecutiu la Pirotècnia Zaragozana. Al Castell de Focs s'hi podran veure els colors vius i intensos de producció pròpia de l'empresa. La diversitat dels focs estarà marcada no només pel soroll, sinó també per una àmplia i variada gamma d'aquests colors. Després del Castell de Focs, la plaça Lluís Companys acollirà la cantada d'havaneres, interpretades enguany pel grup Vallparadís. I mentre sonen les havaneres, els membres de la Corporació Municipal serviran el tradicional rom cremat. A motiu dels focs artificials, es tallaran a partir de les 9 de la nit les avingudes Abat Mercet i Josep Tarradellas. Tampoc es podrà circular pel tram de la Ronda de Ponent més proper a la plaça de les Magnòlies. Pel que fa als autobusos que passen per aquestes avingudes, canviaran el seu recorregut en el mateix tram horari. A més, es reforçarà el servei de diverses línies perquè els usuaris puguin desplaçar-se per veure el Castell de Focs. Hi ha un indret concret al parc de Vallparadís que es coneix com a Torrent de les Bruixes. Darrere aquest nom s'hi amaga una història que va passar fa 400 anys. Ahir es va recrear de manera teatral a l'Arxiu Històric en un acte emmarcat dins la Festa Major. La sala es va omplir de gom a gom per presenciar els fets que van tenir lloc concretament de maig a octubre de 1619 i que es coneix com la causa de les bruixes de Terrassa. Segons han pogut reconstruir des de l'Arxiu Històric, la Inquisició va jutjar 6 dones acusades de bruixeria i les va penjar. La interpretació aquesta vegada, però, ha estat amb bon humor, la participació del públic i, això sí, foc de debò. Servidors, que ens trauran fins i tot la pell, si poden. I un bon reguit. Així? Molt bé! I tot ben al vent! Tornen els concerts d'estiu organitzats per l'Associació d'Amics de l'Òpera i la Sarsuela de Terrassa. Aquest any, però, amb dues novetats. Es faran al juliol i no a l'agost, i al local social Els Amics, al carrer Pantà, un espai més gran que l'Ateneu Terrassenc, i és que l'any passat els concerts van tenir una gran acollida. Avançar el cicle concerts d'estiu d'agost a juliol és un dels canvis que l'Associació Amics de l'Òpera i la Sarsuela de Terrassa ha fet a l'hora de programar una cita imprescindible per als seguidors dels dos gèneres. Seran 4 concerts que tindran lloc els dissabtes 6, 13, 20 i 27 de juliol, sempre a les 8 del vespre. El certamen manté l'esperit que tan bona acollida va tenir l'any passat de ser un aparador per a veus novells i aficionats. L'escenari és l'altre gran canvi respecte a la primera edició. El 2012 els concerts d'estiu van omplir l'Ateneu Terrassenc, motiu pel qual enguany es traslladen al local social Els Amics al carrer Pantà. Hem hagut de buscar un altre puesto, diguem-ne, amb més aforament, perquè donar resposta a l'interès de la gent. Llavors, d'acord amb la Societat Coral dels Amics, pues, que ens accedeixen al local, és un local bastant més gran. L'entitat formada com a tal el desembre de 2012 fa també dues propostes per a la temporada. Així, i amb motiu del bicentenari del naixement de Verdi, l'obra del compositor centrarà un concert a l'Auditori Municipal el 12 d'octubre, a les 7 de la tarda. La segona proposta passa per l'escenificació de la Traviata amb la col·laboració de la companyia Operissimo. Serà el 30 de març de 2014, també a les 7 de la tarda i al mateix auditori. De cara al futur, Amics de l'Òpera i la Sarsuela de Terrassa ha presentat una proposta al Patronat Municipal d'Educació. Amb el nom de Mozartmania, l'entitat vol apropar l'òpera i la música clàssica als infants a través de concerts adaptats a aquest públic. Ara n'espera una resposta. Doncs amb aquesta notícia ens acomiadem. Recordin que tindran més informació al terrassadigital.cat i a les xarxes socials, al Facebook i al Twitter. Gràcies per la seva atenció i que acabin de passar una bona Festa Major. Fins demà.